Hola, soc l'Oriol Millan. Ens trobem al riu Foix. Després d'un episodi de riuades generals, de pluja general, s'han omplert els aqüífers. Ja no és només perquè han obert està obert el canyo del pantano i està baixant 37 litres per segon actualment, sinó perquè els aqüífers estan més plens. Potser heu vist com ha canviat la qualitat de l'aigua. Allà hi ha una tortuga, no sabem si americana o autòctona. Polles d'aigua. En aquesta zona l'aigua és més aviat salobre. Tenim aquí la freixeda també, una freixeda jove. Assistim a un episodi de successió forestal en la que la bardissa i la jonqueda van donant pas a una freixeda, un bosc de freixes. Anem a veure l'altra banda. En aquesta zona l'aigua és més dolça. On hi ha la tortuga i els peixos. I més enllà hi ha una polla, un parell de polles, 3 polles i 2 esplugabous. S'ha ampliat bastant. Abans era més petit aquest gorg. Ja veurem quanta ratos aguanta. És interessant també aquell arbre que hi ha allà. És un arç blanc, un espino albar, majuelo, Crataegus monogynia.